Haurem de programar també què passa quan la nostra bala arriba al final de la pantalla sense haver xocat contra la nau alienígena. Arrosseguem el bloc cuando bala.tocar borde. Dupliquem el mateix bloc que teníem abans per fer invisible la bala. No farem que es perdi ni que passi res en cas de no xocar contra la nau alienígena. Simplement la nostra bala desapareixerà i podrem disparar una altra. Ens falta programar el botó de reset. Quan fem clic en aquest botó, el que farem és posar a 0 la nostra etiqueta amb els punts. Quan la pilota xoqui contra la nau alienígena, també farem que la posició de la nau alienígena canviï. Fem clic sobre el nom del nostre sprite de la nau alienígena per poder accedir als seus blocs. Busquem el bloc Poner X como. Aquesta nau també es mourà només en l'eix X, així que no farem servir la Y per res. Com no volem saber la posició X de la nostra nau extraterrestre, arrosseguem el bloc que podem trobar al menú de matemàtiques que diu número entero aleatorio entre. El primer nombre haurà de ser 0, però el segon nombre dependrà de la mida de la nostra pantalla. Per tant, l'haurem de calcular. En el segon forat arrosseguem el signe de la resta. Fem clic sobre el lienzo per poder accedir als seus blocs i busquem el bloc Amplada del lienzo. A continuació, busquem els blocs de la nau extraterrestre i localitzem el bloc de l'amplada de la nau extraterrestre. Per últim, només ens quedarà modificar el temporitzador. Farem que cada 3 segons la nau automàticament canviï de posició. Duplicarem el programa que ja teníem fet per poder canviar la posició en X de la nau extraterrestre. El programa ja sap que ho ha de fer cada 3 segons perquè aquest paràmetre l'hem modificat prèviament a la zona del dissenyador. Ja podríem descarregar la nostra app, però abans serà millor que l'emulem, perquè hi ha uns certs canvis que no podrem fer fins que no veiem la imatge a la nostra pantalla. Com podeu veure a la meva pantalla, la nau ha quedat molt a dalt. El que faré és modificar la seva posició en Y. El número màxim d'aquesta pantalla no la podem saber, ja que depèn de l'alçada de cada pantalla de cada dispositiu mòbil. El que haurem d'anar fent és canviar aquest número mentre tenim l'emulador obert fins que s'ajusti correctament la posició en Y de la nostra nau amb la que nosaltres desitgem. En el meu cas, aquest número serà de 500. També modificaré la posició de la meva nau extraterrestre, ja que està a 0 se'm queda molt enganxada a la part superior de la pantalla. Cliquem sobre la nostra nau per disparar la bola. Anem fent proves amb la velocitat de la bala fins que nosaltres decidim quina és la velocitat que més s'ajusta a les nostres necessitats de joc.
Una altra cosa que podem modificar ara que tenim l'emulador obert perquè ens quedi 100% bé és la mida de les dues naus. En el meu cas, faré les dues naus una mica més grans. També modificaré el radi de la meva bala. El posaré a 8 perquè sigui una mica més gran. I si tot funciona bé i la interfície està al nostre gust, ja podríem descarregar la versió definitiva de la nostra aplicació. També podem canviar el títol que apareix a la part superior esquerra. Aquesta opció la trobarem a Screen 1, a la part inferior de les propietats. I fins aquí arriba el nostre tutorial. Moltes gràcies per seguir-lo fins al final. Fins una altra!